Des de bueno, primer de tot, gràcies per ser aquí. I dir-vos que des de la coordinadora anticapitalista Primer de Maig vam creure oportú organitzar aquesta xerrada, evidentment per motius obvis, no?, pel context actual que estem visquent. Segurament fa un any cap de nosaltres hagués pensat o veia de manera incrèdula que hi hauria un referèndum, un referèndum que van defensar les classes populars. Segurament fa un any tampoc haguéssim pensat que s'organitzarien tres vagues generals entre l'octubre del 2017 i el març d'aquest any. Segurament fa un any tampoc haguéssim pensat que diputats del Parlament de Catalunya podien estar empresonats per motius polítics. I el que sí que sabíem fa un any és que moltes companyes havien patit repressió per motius i muntatges politico-judicials. El que sí que sabíem fa un any és que l'Alfon està empresonat per criminalització del dret de vaga. El que sí que sabíem fa un any és que els joves del Sàsua, doncs, se'ls demana alguns, bueno, entre uns 10 i uns 50 anys de presó també per un altre muntatge político-judicial en què es converteix una baralla en un bar, es converteix en terrorisme. El que sí que sabíem fa un any és que l'Armengol i 26 persones més estaven encausades per haver defensat l'educació pública. I així podria dir una llarga llista de casos de repressió que hem patit per militar, per ser actives en aquest país cap a una lluita, cap a una lluita que ens beneficia a totes. No? Malgrat això, el que no podem tampoc amagar és que l'escalada repressiva que s'està visquent, concretament a Catalunya des de l'octubre, és l'escalada repressiva més gran dels últims 40 anys. I aquesta escalada repressiva, que sí que és més visible potser en els polítics que estan empresonats, aquesta escalada repressiva en aquests moments està afectant a 1.200 treballadors i treballadores d'aquest país. I aquesta escalada repressiva no s'aturarà si no li fem front. I d'aquí el nom de la xerrada i del nom de la intervenció que faran l'Armengol i el Jordi, com fem front a aquesta escalada repressiva. Perquè el que està clar és que si ens agafen agenollats no la guanyem i es tracta de guanyar-la. Perquè ens hi juguem molt a tots els nivells, a tots els àmbits, en drets laborals també, i per això en el context del 1 de maig hem volgut organitzar això. Perquè parlem amb qui parlem i analitzem el context que analitzem, veiem que hi està tothom afectat. Una de les, la paraula no es malentengui, avantatges de la situació d'ara és que hi ha molta més gent receptiva a veure que en realitat són víctimes de muntatges que tenen els mitjans, el poder posa els mitjans al seu abast per crear-los, i com diu la Judit Butler, ràpidament es converteixen una protesta en un disturbi, és a dir, converteixen un dret legítim en un fet en el qual et poden encausar. No? I es tracta de que combatem això, i només ho podem combatre amb la força que hem tingut fins ara, amb la força que vam veure a l'octubre quan la gent vam sortir als carrers, i tota aquesta força massiva que va dir que ja en tenia prou i que en el fons potser per això seria una de les causes que les coses van esdevenir després de la manera que han esdevingut. Això caldria que ho analitzéssim. No? L'Armengol és secretari general de la CGT de Catalunya i, com us he dit, està encausat en el cas 17 i més, en el qual li demanen entre 11 anys, bueno, a les 27 persones els demanen entre 11 i 14 anys de presó. I el Jordi, doncs, està encausat per la participació a la vaga del 3 d'octubre. Ja que estem a Tarragona, que concretament se l'encausa per la participació del 3 d'octubre a Tarragona, doncs ens explicarà amb més claredat, perquè crec que encara no tenim clar de què va aquesta causa, i veurem l'esperpèntic que hi ha darrere de tot això.
Doncs gràcies per haver vingut, per parlar-nos i comencem ja.